de les coses que més ens agrada o que bé és quan arriben caixes. Osca és una marca alemanya amb un gran compromís amb la moda ètica. Fa uns anys ens enviaven totes les peces en bosses de plàstic individuals. Treballem amb marques que tinguin aquest compromís. Entre tots, la cosa anirà millor. La Magda i l'Anna, un cop revisades les peces, les introdueixen al programa informàtic. Ja només ens queda penjar les peces per colors a les branques i convidar-vos a venir a descobrir la col·lecció d'estiu d'Osca d'aquest any.